Bé, aquest és el logo de la nova aula Carla Riba i aquest és aquest llibre que va ser l'inici de tot doncs, i que va, és de l'any 1973. En posterioritat, després que va desaparèixer el doctor Josep Alzina, va ser el professor Carles Miralles el que va prendre el lloc del seu relleu com a representant del Departament de Filologia Grega i aleshores es van fer alguns altres actes. Es va fer un homenatge a Clementina Arderiu l'any 75, em penso 76, i l'any següent se'n va fer un el poeta Joan Vinyoli. També en el marc d'aquesta antiga aula Carla Riba es van editar les, tra les traduccions que havia fet Carla Riba d'Eurípides i de Sòfocles, dels quals va tenir cura el professor Carles Miralles. Bé, això és, diguéssim, els, els nostres antecedents de l'actual aula Carla Riba. Aleshores... Nosaltres el que hem fet durant tots aquests anys, la nostra recerca ha estat doncs, bé, fer seminaris, fer reunions de manera cada, aproximadament cada dos mesos i després organitzar eh, simposis, jornades i fer, unes public, i fer publicacions. Les publicacions, tenim també un web en el qual es pot trobar tot de manera més detallada i el web és molt senzill, és el web de la Universitat de Barcelona, només cal posar A, C, R, les inicials de Laura Carles Riba i a ja sud. Les publicacions que hem anat fent, aquí teniu aquesta que us he ensenyat, el volum aquest In Memoria a, a, a Carles Riba, i diu a cura de Josep Alzina i Antoni Comas, amb la col·laboració d'Alexis Eudal Solà, que era el professor de grec modern del nostre departament i que va intervenir molt activament en l'edició d'aquest llibre i que, eh, desgraciadament, igual que el doctor Josep Alcina i el doctor Antoni Comas, doncs ja no hi són. Tots van desaparèixer massa aviat. Eh, seguint aquest, les línies de recerca de l'aula Carla Riba, doncs tenen bueno, unes línies de força la primera és aquest aspecte de la ideologia i de la seva influència en la formació d'una consciència nacional. Eh? Aquest primer, aquesta primera publicació doncs, està feta a l'Institut d'Estudis Catalans, és un annex de la revista Ítica, que és la revista de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, i eh, bueno, és de l'any 2003 perquè evidentment que primer ens vam posar a partir de l'any 98, però després, fins que no es comença, doncs passa una mica de temps. I aquesta publicació. Després hem mirat d'anar fent un simposi i una jornada gairebé cada any, i en anys que fins i tot n'hem fet dues. Bé, aquest és també un altre aspecte que vam voler investigar i recuperar els grans mestres de la filologia catalana i la filologia clàssica a la Universitat de Barcelona perquè en el segle XIX hi van haver uns grans mestres, Milà i Fontanals, per un cantó, però després hi va haver eh, Bernies de les Cases, que va ser un gran <coughs> helenista, també va ser un expert en idiomes moderns, va fer la primera gramàtica de grec que hi havia aquí a Espanya, eh, va fer eh, també manuals d'estudi de llengües modernes, va entrar al grec antic a partir del grec modern, va fer una trajectòria extraordinària i era un gran editor que va introduir també els autors romàntics a Catalunya. Un altre va ser Valari, el professor Balari, que també va ser un professor de llatí i després també va ser un investigador en filologia catalana i va fer un diccionari, és a dir, que eh, hi ha uns grans personatges que ens, ens agradava reivindicar en aquesta tradició. Eh, un altre eh, volum va ser, i un altre simposi, el que vam dedicar a Joan Ferreter, que era el germà del poeta, com sabeu, i que era professor de grec. Havia estat professor de grec a l'Havana i, en fer-se el centenari del seu naixement, doncs, eh, vam fer un simposi i li vam dedicar aquest llibre, en el qual van participar, per exemple, eh, bé, Francesc Parcerises, eh, Leopoldo... Ai, perdó, bueno, és igual, no? Mireu, si us interessa mirar-ho, busqueu els participants, perquè ara ho diré malament i val més que no ho digui. Eh, aquest és un altre dels temes que estudia l'aula Carme l'ús que es fa dels mites, dels mites clàssics, en la literatura catalana. Aleshores, això és un tema que és molt extens, dona molt de sí, és molt interessant i molt bonic, els mites ens agraden a tots, sempre ens diuen alguna cosa, i per tant, eh, li hem dedicat dos simposis. Eh? Aquest, els mites clàssics en la literatura catalana moderna i contemporània, i aquest altre del mite, els mites, aquest no es veu tan bé, però eh, en, en aquest hi va participar el Lluís Duc, amb una aportació molt interessant. Després també ens hem cuidat dels gèneres literaris, de com els gèneres literaris de la, del món clàssic han estat incorporats en la literatura catalana i de quines maneres. Aquí teniu doncs, formes modernes de l'èpica en què s'analitzen no doncs, els poemes i la manera que durant el segle XVII i XVIII van ser interpretades, que, eh, o sigui, es van incorporar a la literatura aquesta forma de l'èpica tan particular. I que històric, bueno, tradicionalment es diu que la literatura catalana no tenia èpica. Eh? Bé, sí que ni, se n'hi ha trobat. Un altre eh, llibre que es dedica al gènere literari de, de l'idili. Eh? L'idili que prové dels apilis dels apilis de la literatura grega és un gènere que es cultiva teatral de manera, en forma teatral durant el segle XIX i a començaments del segle XX i dona unes petites obres que són bastant simpàtiques i, i peculiars. De vegades tenen música. Eh, fins que no vam, vam, vam fer aquest simposi, potser tots nosaltres teníem de l'idili una idea equivocada com d'una cosa molt menor i sense importància. I en un determinat moment també va ser eh, un objecte que es va demostrar molt interessant. Un objecte d'estudi. Bé, una altra línia de la Carla Riba és l'estudi d'escriptores que han tingut lligams o que han tractat temes relacionats amb el món clàssic. No podia faltar-hi aquí ni Maria Àngels Anglada i Maria Mercè Marçal, que totes dues eren llicenciades en Filologia Clàssica. Maria Àngels Anglada també va ser catedràtica de Filologia Grega i que en la seva obra van reflectir moltíssims aspectes i van mostrar molta influència d'aquest món. Aquest volum és un volum que jo penso que és especialment bonic i que, bé, doncs, a lo millor us agradaria. Després, l'any 2012, vam... Bueno, es va organitzar el doctor Miraes, el doctor Malé i el Jordi Pujol Pardell, doncs van organitzar des de l'Institut d'Estudis Catalans, ja va ser una col·laboració entre l'Aula Carla Riba i l'Institut d'Estudis Catalans, el tercer simposi sobre Carla Riba, que potser tots vosaltres el recordeu i que potser hi veu assistir. Bé, no vull dir res més perquè em penso que m'he allargat més del temps que tenia destinat i és una mica doncs, per això eh, que us he ensenyat quina és la labor de l'aula Carla Riba i que penso que a partir d'ara doncs, encara estarem més ben acompanyats, encara serem més capaços de fer més coses i de fer-les més bé. I repeteixo moltes gràcies a tots els que ens han fet possible, eh, també el doctor Miralles, que se n'ha cuidat molt, eh, aquesta, aquesta nova etapa o aquesta nova etapa institucional. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. moltes gràcies. doctora Jofresa. És un plaer. De vegades hi ha aspectes um, institucionals que em defugen i no he dit una cosa que calia haver dit, que és que estem honorant també la memòria d'en de, Riba, no solament celebrant la, el rellençament de la càtedra, sinó només volia dir una cosa. Uh, Carles Riba, fou president de la secció filològica i president de l'Institut d'Estudis Catalans. Em referia a aquests aspectes institucionals que de vegades, característicament, em defugen. Ho esmeno ara mateix. Dit això, m'agradaria sentir la conferència, ens agradaria, ens agradarà a tots sentir la conferència del professor Carles Miralles, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i catedràtic a la Universitat de Barcelona, sobre la refundació i perspectives de futur que venen lligades a l'aula que avui rellencem. Endavant, sisplau, Carles. Moltes gràcies. Senyor president de l'Institut, senyor rector magnífic, senyora presidenta de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, senyor president de la secció filològica, senyora vicepresidenta de l'Institut, senyora directora del Departament de Filologia Grega de la Universitat de Barcelona, senyores i senyors. Per mi aquest és un acte solemne, eh, però el, el to que he triat és el, el conversacional, entre altres coses per poder adaptar el, la durada de la meva exposició a l'anterior de la professora Jofresa. El meu començament és una mica impressiu. Aula Carles Riba. Aula, deu ser culpa del diccionari això, Aula és un espai, un espai esperem que obert, de transmissió del saber i de debat. En l'època que vam fer l'aula, eh, les coses d'aquesta mena se solien anomenar càtedra. I els primers que hi vam pensar eh, vam optar per, aquesta, per aquest nom d'aula. Per això eh, em sembla que la primera cosa que podríem fer és reivindicar la bona pensada amb el sentit aquest que acabo de donar-li. L'altre és Carla Riba. Carla Riba és, eh... en fi, el panorama d'això que em sembla que encara se'n diuen les humanitats, quan les humanitats estaven centrades en el pern, entorn torn del pern, del llenguatge, del, del discurs, de, la, de, la, de les paraules. Un poeta i filòleg que va articular, d'alguna manera, tot el moviment humanístic d'allò que anomenem el noucentisme català. I doncs, eh, ja hi havia en aquell moment, en el moment que vam començar a treballar amb l'aula, eh, aquesta intenció, aquest, aquesta voluntat de, si, si el senyor president em deixa tornar-ho a dir, de refundar les universitats, eh, ai, les humanitats, amb, eh, amb la idea de, de eh, fi, de convertir la crisi de les humanitats, el que aleshores s'anomenava crisi de les humanitats, en això, en un escenari d'intercanvi d'idees, de debat, és a dir, fer una mena de crisi permanent que expliqués per ella mateixa la importància i el caràcter central de les humanitats i dins de les humanitats de la llengua. Això era el projecte Aula Carla Riba. I això ho vam servir tant com vam tant com vam poder, durant una temporada més o menys seguida i ho vam reprendre en un altre moment. I ara, avui, ens celebrem, potser per segona vegada, la consolidació. El, només els pregaré perquè aquestes coses són de vegades plàstiques, els pregaré de considerar que quan els francesos van començar eh, una col·lecció de, de clàssics grecs i llatins, la van batejar amb el nom d'un humanista eh, francès que es deia Guillaume Bidé i que quan eh, aquí van tenir, la mate... van tenir els nous santistes la mateixa idea, van triar Bernat Metge. I que després, quan els italians van tenir, van refundar aquesta idea després del feixisme, eh, van buscar un, un nom que no fos el Comitat Nacional i aquelles coses, i van trobar Lorenzo Valla. Quan nosaltres diem Aula Carles Riba, volem donar a Carles Riba la dimensió d'aquests humanistes i expressar-la a través d'aquesta irradiació en el món contemporani. A l'any 63 jo ja tenia un penguin petit que es deia Crisis in the Humanities i doncs eh, d'alguna manera aquí estem. Bé, només uns, uns punts. Eh, l'any 53 Riba va fer 60 anys i li van fer un homenatge i va sortir un llibre eh, que va ser, que constituïa, que materialitzava aquest homenatge. L'any 69 es va fer, eh, es, van, es va complir tristament els, eh, he dit l'any 63? L'any 53, vull dir, Perdó, eh? Que era quan va fer els 60 anys. Sí, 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 sí. A, a l'any eh, 69 es feien tristament, es complia el desè aniversari de la seva mort. La Facultat de Lletres de la Universitat de Barcelona, que es deia Facultat de Filosofia i Lletres, a tenia un degà particular, que era el degà maloquer l'hoquei de motes. Uh, uh, aquest degà era un deixeble directe de Pere Bosch i que era el rector de l'Autònoma de la República, uh, i uh, Maluqué va tenir la idea d'organitzar un homenatge a Carles Riba. En uns anys en què, bé, encara no, encara no era tan fàcil fer coses d'aquest tipus i dur endavant iniciatives d'aquestes. Aleshores es va dirigir a, eh, el, als professors de grec i de català que d'alguna manera doncs, eh, representaven un alè nou, unes ganes de fer coses, que eren el professor Antoni Comas i el professor Josep Alzina, i vam fer un acte, que és un acte que alguna vegada hauríem de recordar específicament a la universitat, que va ser un acte extraordinari, on hi havia el doctor Rubió, en Foix, eh, en fi, en Maluquè mateix, eh? i eh, d'aquest acte va sortir la idea de fer una miscel·lània, i aquesta miscel·lània, que és la que es va publicar, és la primera que us ha ensenyat la, la Montserrat, eh, el, el, es va publicar l'any 73, em sembla, doncs eh, ja hi ha, d'alguna manera, una, una feliç coincidència. La feliç coincidència dels, dels homes en plenitud que havien sofert la repressió franquista i que encara venien de l'època de l'Autònoma de la República, entre els quals doncs, eh, en l'acte del 69 havia tingut un paper particularment interessant el professor Eduard Valentí Fiol, membre de la secció filològica. Eh, doncs hi ha aquesta, aquesta commaterialització de, del fet que, havent canviat les coses, l'esforç dels homes de la república eh, havia, podia ser refundat, ja veus, senyor president, podia ser eh, de nou replantejat, eh, pensat, eh, tirat endavant. Bé, eh, aquest esperit és important, si he aconseguit de, de marcar-lo, és important perquè d'alguna manera, Eh, és el que ens ha suportat, el que ens ha donat ànim a tots nosaltres durant tots aquests anys. Eh, en, una, en una primera etapa, després de la, de la publicació de l'Inmemòria, eh, vam començar a eh, les coses es van descapdellar d'una manera molt, molt ràpida. L'encara no doctor Valentí, Valentí havia tingut una vida dificilíssima, eh, castigat a la postguerra, enviat per tots els instituts d'Espanya possibles, etc. Eh, el, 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 Eduard Valentí semblava que havia de, de fer un paper important en tot això, però Eduard Montis va morir el 71 d'una manera molt injusta. Eh, en fi, què hem de dir els moridors de la mort, no? I, i al cap de deu anys es moria, molt més home, Antoni Comas. Tot això va desarticular el, el funcionament de l'aula, però d'alguna manera vam tenir una etapa eh, activa entre el 73 i el 81. En aquesta etapa jo crec que el que vam fer va consolidar la, la, aquest caràcter central de la paraula i eh, a través de, sobretot, de les traduccions de Riba, eh, en aquell moment eh, Curial estava, és a dir, en Max Kanner, estava interessat en, en, en reprendre una mica el fil aquest a través de la recuperació de determinades traduccions i eh, em van encarregar l'edició, en fi, que és una de les feines més dures que he fet a la vida, eh, de eh, les tragèdies en vers de Sòfocles i de les tragèdies d'Eurípides. Això em vam fer una gran festa a l'aula em van fer una presentació i això va costar a l'aula la filla del poeta, l'Eulàlia, el seu eh, gendre, l'Oriol, que era membre de l'institut i, i fa poc traspassat, i, i també la mateixa Clementina Arderiu, que es va deixar fer un eh, acte, un dels pocs actes de reivindicació de la seva poesia i dient, vaja, posant una primera pedra del que després ha recordat la professora Jofresa això és que eh, en els últims anys, a través d'aquesta excusa dels clàssics, ens hem ocupat de l'Anglada, de la Marçal, de la Rodoreda, doncs bé, en aquell moment vam acollir, i va ser molt agradable, la Clementina Arderiu. I després, el que entre els poetes d'aleshores, probablement tenia, certament dominada i encaminada d'una altra manera i filtrada de moltes maneres, però tenia d'una manera més, segurament més forta eh, el, el senyal, eh, la imprompta, de eh, l'obra de Riva, que era Joan Vinyoli. Eh? Són actes que només queden en el record d'alguns dels que hi van assistir, però que per mi són importants, mantenen una mica allò que el Nicolau en deia caliu, és a dir, a la vida no sempre hi ha foc, però és important que quan encenem el nou recordem que hi ha hagut eh, un caliu, una, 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 una cosa anterior. Bé, eh, eh, aleshores, a l'any 93, a l'any 93, No, he anat massa cap aquí. A l'any 84 eh, es va eh, pensar, ja hi havia, havien canviat una mica les coses, les disciplines s'havien començat a situar, eh, ja havien nascut allò que el doctor Moles, d'aquesta manera, eh, com ell diu les coses, molt precisa i molt així, eh, començava a anomenar les províncies acadèmiques i sospitàvem que una província acadèmica podia ser Riva. Eh, sent eh, president de, de l'Institut, el senyor Casasses, el químic, eh, el pare del poeta, dir-ho d'una altra manera, poeta ell mateix i molt bon poeta, eh, uns professors, sobretot de l'Autònoma, van idear i muntar el primer de l'autònoma de Vella és a dir, de l'autònoma, com que he parlat abans de l'autònoma de la República, aclaro ara que es tracta de la de després, van organitzar un simposi Carla Riba, que encara només es deia simposi Carla Riba, i que es va fer aquí, a l'Institut, a l'aula noble de dalt, de del... dalt, El, aquell, eh, aquell simposi eh, va tenir una continuació a l'autònoma que van aprofitar l'any del centenari de, del naixement de Riva, el 93. El 84 eren els 25 anys de la mort. Eh? El 93 van aprofitar i van fer un simposi d'unes mides una mica més reduïdes, però molt interessant, sobretot per la taula rodona final, eh, bé, bueno, per les ponències també, però com que ja en tenia una, no ho dic així directament. El, el, van, van fer una publicació, van, fer, van batejar els simposis, perquè com que ja n'hi havia hagut un, que no tenia encara número, li van posar en aquest segon simposi Carles Riba. Bé, eh, hi va haver tota aquesta eh, represa, i de mica en mica, durant bastants anys abans del 98, vam anar reprenent, acariciant la idea aquesta de de reprendre l'aula Riba. El, la cosa va arribar al 98 amb uns termes que, que ha explicat la doctora Jofresa, i eh, després, eh, entre ella i la doctora Cabré, van anar buscant eh, una manera d'institucionalitzar allò que, de fet, creiem que ja existia. I hi va haver aquest reconeixement per part de la divisió primera. Eh, això de les divisions un dia s'hauria d'explicar, perquè ara sembla que sigui com una cosa de tipus bèl·lic, però, de fet, era una manera també de refundar les antigues facultats, no? De manera que, en fi, eh, hi va haver això. I després, el 2005, ens van donar un grup de recerca de qualitat, eh, ens van reconèixer com a grup de recerca de qualitat. Cosa que, eh, en el mateix període, hi va haver un increment del nombre de membres i de becaris eh, després que van venir amb el projecte. La... les... Eh en fi, fèiem unes primeres reunions, que eren unes reunions que jo personalment de vegades senyoro, perquè no anaven a parar a res concret, no anaven a parar a una publicació, a un congrés, no sé què, però eren una manera de posar en comú, eh, els grecs tenen una expressió democràtica per significar això, que és en meso, és a dir, en el centre, de posar en comú temes de debat, idees que se'ns anaven acudint i que eh, manifestaven que en el Caliu s'estava encenent alguna cosa eh, nova. Bé, eh, a partir d'aquí hem fet les coses que han estat explicades i ara ens trobem en, eh, en un nou eh, moment. Mm. El, el... una cosa que no he dit però que m'agradaria dir perquè retre el tribut a la gent que ho mereix doncs sempre és, eh, sempre és obligat. Eh, en l'època aquesta de funcionament, sobretot cap al final, eh, vam rebre una, un ajut eh, inestimable del eh, rector eh, de la Universitat de Barcelona, que era membre de l'Institut d'Estudis Catalans a la seva secció filològica, el doctor Badia i Margarit. I la idea original de l'aula, així com se li acudien a ell aquestes coses, de muntar una aula en el context aquell dels anys dels primers 70, va ser del rector Fabià Estapé. I, I ja està el capítol aquest. El, després, Vam anar fent totes aquestes coses i el 2009 vam eh, tenir la idea de fer el tercer simposi, el tercer simposi Carles Riba. El 2009 era els 50 anys de la mort. Eh, aquest és un país de, de commemoracions, i... és a dir, com que no tenim una memòria històrica, eh, fem veure que la tenim cada vegada que hi ha un aniversari, per, per dir-ho d'alguna manera. Bé, bueno, ja em perdonaran, però em sembla que és el que, el que es pot dir. Uh, uh, bé, el 2009 vam fer el tercer simposi Carla Riba. I aquí hi va haver, d'una manera que a mi em va fer particularment feliç des del punt de vista personal i des del punt de vista de justícia històrica, una confluència de les dues uh, institucions acadèmiques en les quals s'havia treballat Riva, la Universitat de Barcelona, on la seva carrera acadèmica es va veure tallada per al desenllaç de la guerra d'Espanya, i l'Institut d'Estudis Catalans. Va ser en aquell moment que, que me'n vaig anar a, a veure el, el, rector, el rector que ens parlarà, el rector Badia deia sempre el rector que us parla, el rector que us parlarà, i eh, el rector amb aquest sentit pràctic que de vegades tenen els rectors, doncs va dir eh, això s'ha de visualitzar i tractant-se d'una institució d'aquesta mena, etc., per què no ho visualitzem amb un conveni amb l'Institut d'Estudis Catalans? I bé, aquest camí és el que ha portat a a una presentació del simposi que es va fer a l'Aula Magna de la Universitat de Barcelona, a la qual va assistir el president de l'Institut, i bé a una presentació que serà coronada, feliçment, per una aportació nova del senyor Carles Jordi Guardiola, a la qual assisteix el senyor rector de la Universitat de Barcelona a l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, només vull dir que eh, nosaltres, de tota manera, eh, estem, eh, estem en marxa. El, quan es va publicar, el, les coses han canviat molt, quan es va publicar el primer simposi, el simposi que encara no tenia número, eh, era el número 17 de la Biblioteca Filològica de l'Institut. I el tercer simposi que s'ha publicat en la mateixa Biblioteca Filològica el 2012, de fet, doncs és el número, eh, no em voldria equivocar, 49. Atès que la, la, la Biblioteca Filològica doncs és així de lenta, per dir-ho d'alguna manera, eh? uh -huh. eh, és important de veure eh, com hi ha hagut una represa en general i eh, aquesta represa, ara, la situació actual ara a nosaltres, ens obliga a tornar-nos a pensar des de dins. Han passat a coses des de l'any 1999, ens hem de eh, consolidar els membres actuals, hem de veure quin és el paper dels becaris que ens han ajudat moltíssim i de eh, la gent que ha anat passant per l'aula, la, d'alguna manera. Ja la professora Jofresa ha explicat que en aquests anys hem, hem incrementat el nombre de membres, però convé també que ens donem nosaltres mateixos un reglament, unes normes en virtut de les quals sapiguem com podem fer els membres que fins ara hem fet d'una manera eh, tirant a lliure, espontània, etc. Eh, això, eh, d'una banda, eh, d'una altra banda, eh, aquesta... Ara ens havíem dedicat particularment al, als, a l'estudi dels gèneres perquè eh, vam fer un... Després del, del, del col·loqui, del, del simposi, sobre eh, eh, Rodoreda, vam fer un, una, unes jornades sobre l'èpica, sobre l'èpica antiga i l'èpica moderna, eh, que es van fer a Roma i que estan en curs de publicació. El, el, la, la publicació de la, del volum de la Rodoreda també, també està ben situat, si el Jordi Pujol no em deixa eh, mentir, Uh, el Jordi Pujol Pradell, que és un senyor que, que m'ajuda amb aquestes coses. Ara he vist la cara d'algú eh? i he pensat, deixa'm-ho dir. Um, I uh, tenim pensat un uh, col·loqui, un simposi, que farem el juliol, aquesta vegada sobre la tragèdia, que potser, bueno, el de l'èpica i ara una mica extemporània però el de la tragèdia igual és congenial amb els temps que corren, mm -hmm. per dir-ho d'alguna manera. Bé, moltes gràcies. Personalment i en nom de l'Aula Riba els agraeixo molt la seva presència aquí i molt especialment la manera de visualitzar l'acollida en aquesta institució i a l'altra institució d'on procedeix aquesta nostra modesta però voluntariosa aula Carles Riba. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Carles Miralles, per l'anàlisi i la descripció de la Fundació i Desenvolupament de l'Aula Riba, però també, sobretot, també, perquè quan heu parlat, quan heu criticat subtilment a aquesta dèria de commemoracions que tenim a casa nostra per raons llargues d'explicar, potser, eh, i amb la qual participo plenament, com he dit en moltes ocasions, no podem funcionar o tirar endavant sempre a cops de, de commemoració, però en aquest cas ell mateix ha demostrat que no és això, commemorar, sinó mirar endavant. Per això ha fet aquesta descripció tan interessant del que farà la càtedra, de l'esdevenidor immediat de la càtedra, de perdó, de l'aula de l'aula Riba. No, he après la lliçó, però ara, ara m'enviaràs, si m'examino, senyor rector, m'enviaràs al setembre, perquè he dit càtedra després d'haver sentit el meu col·lega dir insistentment que es tracta d'aula, que és Riba. No, no, espero, no em tornen a equivocar. Uh, dit això, Moltíssimes gràcies, Carles. Dono la paraula al senyor Isidor Marí, que és el president de la secció filològica de l'Institut. Davant. Moltes gràcies. Eh, bona tarda. Eh, il·lustríssim senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, excel·lentíssim i magnífic senyor rector de la Universitat de Barcelona, il·lustríssima presidenta de la nostra Societat d'Estudis Clàssics, Eh, permeteu-me que simplifiqui una mica, il·lustres autoritats acadèmiques i universitàries eh, i eh, persones eh, interessades per aquestes qüestions que ens acompanyeu i als quals dono les gràcies també per ser aquí. La meva intervenció serà breu i serà de transició cap a la segona part d'aquest acte que, com deia ara fa un instant el mateix professor Carles Miralles, serà la presentació d'un nou recull de cartes que, continuant la seva feina anterior, ha preparat en Carles Jordi Guardiola. Però no puc, evidentment, donar pas en aquesta intervenció sense començar congratulant-me i igual com eh, crec que tots els presents, d'aquesta eh, reactivació, eh, consolidació, o, o com se'n vulgui dir, d'una eh, aula Carla Riba que ha fet molt bona feina i que esperem que pugui continuar-la fent encara amb més, amb més dinamisme i que també mostra l'estreta relació i, i l'activitat la, intensa de la nostra societat filial d'estudis clàssics. Per tant, enhorabona a tots els que permeten que aquests estudis prosperin de la manera que ho estan fent. L'obra que ara presentarem és continuació, com saben probablement tots els presents, és continuació d'un treball que ja havia iniciat en Carla Jordi Guardiola fa bastants anys. En el primer volum de la correspondència de Carla Riba va aparèixer l'any 89, s'ha exaurit eh, molt bé. En aquell primer volum, eh, que ara he tornat a, a consultar, eh, se subratllava, i crec que val la pena, que eh, la correspondència no sols derriba Fa pocs mesos presentàvem també el volum que recull la correspondència d'en Fabra, la correspondència de persones que han ocupat un lloc tan eh, preeminent dins de la nostra cultura i la nostra vida col·lectiva, té eh, un interès enorme, encara que pugui semblar que són petites peces dins de eh, la producció de gent eh, com ells, que han fet obres magnes però és aquí on eh, reprenc algunes de les coses que deia Carles Jordi Guardiola, on es troba el, el batec de la vida, de Riba, eh, els aspectes eh, que van acompanyar la creació de la seva obra, la història que va viure, els fets polítics, els grans trasbalsos eh, que va viure, els països on va viatjar, la gent que va conèixer, fins i tot els llibres que comprava i que llegia. I aquesta eh, petita història, aparentment petita, és la que ens ajuda a veure la dimensió gegantina dels personatges que l'han feta. Eh, en aquesta mateixa obra ja inicial, el primer volum, eh, en Carles Jordi deia i ja, ja veiem que sí que tenia tota la raó, eh, literalment aquesta és una obra oberta, ho diu així. I eh, era tan oberta que al final del pròleg dona compte que ja després de publicar el primer volum havien aparegut noves cartes corresponents en aquell període que conservava la família de Josep Obiols. Doncs bé, això és el que fa que avui ens trobem aquí eh, per presentar un nou recull de cartes que han aparegut després dels quatre volums, tot i que el quart eh, és un apèndix que ja era un, un, un recull de coses que havien eh, anat apareixent a mesura que, que passaven els anys, doncs eh, això es mostra que després de la publicació d'aquests quatre volums encara apareixen, i qui sap si no n'apareixeran més, altres cartes que han de ser eh, posades a disposició del públic. I en el moment que en Carles Jordi Guardiola ens en va parlar, vam creure que era el moment d'utilitzar un suport nou, un suport més flexible, un suport digital que eh, permetés d'entrada amb aquestes cartes, però també eh, amb el compromís que ara també vull fer públic, d'anar-hi incorporant les altres cartes editades en paper a mesura, com ha passat amb els dos primers volums, que l'edició en paper ja s'ha exhaurit, de publicar també tota la correspondència de Carles Riba en aquest suport digital eh, per moltes raons. Perquè eh, té una facilitat d'accés eh, des de qualsevol lloc incomparablement superior al paper, una eh, economia de distribució també molt clara, una facilitat de consulta eh, minuciosa de recuperació de la informació per molts i molt variats criteris més enllà del que ja eh, faciliten els índexs de les publicacions escrites. Per moltes raons, doncs, eh, hem pensat, i crec que hem d'agrair també el suport dels serveis informàtics de Santi Moixac, concretament, que acompanyarà a partir d'ara, quan eh, acabi jo aquestes breus paraules introductòries i comenci a fer la presentació en Carles Jordi Guardiola, acompanyarà la presentació d'aquesta versió digital del nou recull de cartes de Carles Riba. Crec que eh, amb això fem una, una contribució Eh, encara que sigui petita, però mm, pot, pot anar creixent, esperem que creixi com, com una llavor eh, a l'aula Carla Riba i crec també que facilitarà d'entrada i, i de mica en mica, així com s'hi vagin incorporant totes les altres cartes, facilitarà el coneixement molt més fàcil i minuciós de l'obra eh, epistolar de Carles Riba amb les anotacions profuses i minucioses i els comentaris que ja ha fet des de sempre Carla Jordi Guardiola. Moltes gràcies doncs, a tots els que eh, han fet possible aquest marc consolidat de l'aula Carla Riba i a Carla Jordi Guardiola per aquesta aportació que ara tot, tot seguit ens presentarà. Moltes gràcies, senyor president de la secció filològica per la vostra presentació i per haver-nos explicat molt, molt clarament el, quina és la natura precisa d'aquesta aportació, d'aquest nou, nou recull. I ara aneu eh, donar la paraula al senyor Carlos Jordi Guardiola perquè ens parli del recull, i del que ha trobat i del, del que ha incorporat i com, com ha enriquit l'epistolari. Bona, bon vespre. No autoritats, amigues, amics, he demanat la col·laboració d'en Santi Moixac perquè ell manipuli amb el bon sentit de la paraula la informació. Com ha explicat l'Isidor, eh, això és una... Davant de la realitat, després de publicar el tercer volum, jo donava ja per acabada la meva feina i vaig haver de, de corregir-me en l'apèndix la, perquè vaig trobar encara un centenar de cartes més que van ser publicades en l'apèndix. Ara, Acabat l'apèndix, ja em van arribar altres cartes perquè és, com em eh, vaig dir jo mateix en el pròleg i ha repetit a l'Isidor Marí, doncs una obra oberta, com l'obra epistolar de la, de la majoria, diguem-ne, d'autors que costa, diguem-ne, recuperar. El fet és que, doncs, eh, a mi se'm va, em va preocupar perquè jo sabia, per companys, amics i ribians o no, l'ús que s'han fet que de les cartes, el bon ús i l'utilitat que tenen l'edició de les cartes. Mal m'està el dir-ho, però, però ho he sentit i, i ho agraeixo. Aleshores, el que veia és que hi havia unes quantes cartes que mm, difícilment podrien tenir una publicació immediata en, una, en un suport paper. En vaig publicar algunes de, adreçades a, a Joan Estelric, a la, a la miscel·lània Moles, Eh, però eren unes cartes d'una època determinada i que vaig titular jo, doncs, Carla Riba, traductor, perquè, doncs, mentre a Alemanya, parla dels problemes de la traducció i de si cobra o no cobra, si li paguen bé o no li paguen malament, etc. Etcètera, etcètera. Aquestes les vaig publicar, però tenien una possibilitat que les altres cartes, per exemple, dues cartes, doncs, a Gabriela Mistral, difícilment podrien, diguem a trobar una publicació. Llavors, pensant que hi ha unes tecnologies, unes noves tecnologies que ens faciliten extraordinàriament, diguem la feina, amb Bassigman, amb l'Isidor, amb, amb en Carles Miralles, eh, vam començar a parlar, a proposar, de dir, podríem obrir un portal de Carles Riba que continués la feina feta amb aquests quatre volums i que iniciés, per dir-ho així, un nou volum que, eh, tot i que hauríem de discutir si es pot parlar de volum o no, però això ja, és, ja ho deixarem per una altra estona. Aleshores, mm, eh, vam parlar, eh, era, era una activitat, una acció nova de l'Institut, jo crec que, vaja, que era una proposta que vaig trobar, trobar dient una bona acollida, i de fet, doncs, eh, aquesta edició en línia és la que avui presentem. Eh, com veurem, eh, Bé, aquí hi ha una petita presentació, però quan veurem en el moment doncs, que puguem accedir ja a aquest portal, veurem dient quina és l'augment, la, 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 com millora, quina és la millora respecte a la de paper. És evident que això ha començat, això és un començament. El, el que suggeria eh, l'Igidor Marí de la continuïtat del de de traspàs de, la, de les cartes de les primeres edicions dels primers perdó dels primers volums en digital jo per la meva part feré tot el que faci falta que pugui fer eh, però sí que evidentment no, no em correspon ja a mi fer altres pas però si hi ha bona dient malgrat els temps d'austeritat Uh, si hi ha voluntat, jo crec que serà una iniciativa que potser d'aquí uns anys podrem, o d'aquí uns mesos, o d'aquí uns anys podrem tornar a celebrar uh, en una sessió semblant a aquesta. Eh, aquestes, eh, la, la, hi ha aproximadament, no, hi ha aproximadament, hi ha 45 cartes, algunes ja en tinc, algunes de noves ja, ja estan per incorporar-se, però ja s'incorporaran al seu moment. Aleshores, Aquí, en aquest bloc, ara entrarem, hi ha alguns nous corresponsals que no havien, que no havien sortit fins a la data. Per exemple, doncs, Gabriela Mistral, que ja ho he dit. Eh, hi ha Júlia Tridi, que no era, ja era una corresponsal que havia, de la qual havia publicat una sola carta, però que gràcies a un llibre de, de l'Eusebi Aiensa, eh, que es diu D'una vella llum, que que no sé si en sabeu, doncs ell havia estat de director de l'Institut Cervantes d'Atenes, va entrar en contacte amb el fill de la Júlia Tridi, que era una crítica literària, i que va ser la introductora de Cavafis i de la literatura moderna rei grega a Riba. I aquesta era la documentació. Jo vaig aconseguir una carta a través, directament de la Júlia Tridi, una única, escrita en castellà, que em va molt bé perquè abans hem parlat de l'aula Carla Riba i ara en aquesta carta podríem parlar Carla Riba a l'aula, a la universitat. L'any 59 escriu a la Júlia de Tridi que, invitat per fills d'alguns amics seus, va entrar a la universitat, a la Universitat de Barcelona, també la meva, a la Universitat de Barcelona a, eh? a, a llegir-hi traduccions de cavafis. Quan va entrar a Riba el van aplaudir i ell diu en aquells moments de, de no sé quin conflicte hi havia diu vaig, vaig haver d'entrar per la porta central de la de universitat amb la qual cosa ell que era com ha dit aquí la, un, un, un professor universitari frustrat per força eh, va reconèixer i l'aplaudiment i la lectura eh, és una carta extraordinària de l'any 59 poc temps abans de morir en la qual explica diguem-ne i per tant lligo, faig aquesta mica de de de, fi, de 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 Giragonsa per lligar, diguem, la Carla Riva a l'aula també de la Universitat de Barcelona. Doncs, eh, també hi ha, per exemple, Marcel Brion. Marcel Brion era un era un crític literari francès que van tenir una petita relació abans de la guerra, però quan la Riva és a l'exili, eh, estableix contacte perquè Riva fa una, una una part de la seva biografia poc coneguda encara fa de editor i de, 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 de representant d'enginers a França. I estableix contacte amb els, editor, amb els editors francesos i amb els autors. Com que ja coneixia Brion, Brion havia escrit una... Era una és, és, és crític i també havia, era un autor de biografies molt, molt conegudes i molt, uh, molt venudes, uh, ell reprèn la, la, la relació amb Brion. Va ser bastant complicat, però a través del seu... Eh, vaig aconseguir el seu fill que que, que bueno, em va enviar les fotocòpies de les cartes. Bé. Són, després de, de buscar, al final trobes, doncs, una, per exemple, doncs, dues cartes curtes eh, a José María Valverde, o una petita carta, una, vaja, una, una postal interzones de la, de la, de la, de la, de la Segona Guerra Mundial a eh, la Maria Antònia Freixas, que era la secretària, que era, eh, en la qual li, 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 li diu que eh, li diu doncs, que eh, Lluís ha mort, eh, ha mort, diguem, que és, està parlant de Lluís, Lluís Companys, no? que era la forma, diguem-ne. Per tant, també n'hi ha algunes altres, ja ten... d'alguns corresponsals que ja havia publicat, com en Joan Estalric, ja ho he explicat, el Domènec Guancé, que en un moment determinat eh, Xavier Bengarel em va, enviar, em va, em va fer arribar les cartes de Guancé, estic parlant de fa molts anys, perquè clar, això va començar fa molts anys, en broma, en broma, però eh, han passat, ha passat el temps. I Guancé, perdó, eh, Bangarel em va enviar les cartes de Guancé. Buscant un altre tema, buscant una, a la Biblioteca de Catalunya, que hi ha el fons Bangarel i també dintre el fons Bangarel i el fons Guancé, vaig fer una comprovació de si les cartes que jo havia publicat eh, anteriorment en, en paper eren les mateixes que hi havia en el fons guancer. I vaig descobrir, em sembla que són tres més, que es, publica, es publiquen aquí. La Júlia la ja l'altre dia ho he explicat, Maria Manent també a través de l'Albert Manent, eh, em fa facilitar unes quantes. Tot plegat fa que tenim aquestes 45 cartes que estem aquí tenim aquí presents, amb llistat, i abans de fer, de, de veure, diguem-ne, què podem fer amb aquest portal, què es pot fer amb aquest portal, jo sí que he d'agrair doncs, a les persones que algunes he citat, a l'Isidor Marí, al Joan Martí Castell, a Carles Miralles, a Manuel Jorba, que m'han, eh, en fi, tots membres de, de l'Institut, que m'han eh, ajudat, diguem-ne, eh, o han ajudat o han col·laborat a fer possible aquest portal. En Santi Moixac que eh, com a cap de servei de recursos digital és de... és el pare de la criatura tecnològica, diguem-ne el pare tecnològic de la criatura, no ho sé exactament. <laughs> I en Josep Maria Mestres i la Clàudia Garcia, que també han tingut una feina detallada i precisa de corregir eh, perquè encara que siguin les cartes siguin de Carles Riba, doncs també s'han de corregir o s'han de revisar, i les notes, etcètera, etcètera. Aleshores, li demanaria a en Santi que aquí tenim la presentació, hi ha quatre, quatre la presentació, que és aquesta, la primera pàgina que hem vist, cartes, índex i crèdits. Això es pot organitzar de moltes maneres. Allà a la dreta hi ha una cerca. Aquí es pot posar, per exemple, eh, hi ha posem per cas. IATRIDI. Què? Hi ha tridi. I, A, I, a tri, Aquí tenim, doncs, apareix, i ho diu claríssimament, diu, apareix dins el contingut de les cartes següents. Són les cartes adreçades a Iatridi, evidentment. Eh? La data, en, en alguns casos, doncs, si alguna, la data porta algun, algun element més, per exemple, cada que és, que això és una postal, porta el gué, 16 de setembre, 10 aquí de 54. I aquí apareix la, el nom de ja Iatridi a la nota de la carta que tenim aquí, la, la 1034, doncs apareix la nota 16. Per exemple, si ara busques la nota 16 o la nota aquesta, aquí tenim la carta 1034 i aquí és una carta llarga, castellà com ja he dit, perquè s'entenien en castellà, s'entenien s'escrivien, i la nota 16. Aquí tenim, com podeu veure, si recordeu l'edició en paper, aquí hi ha un luxe, que, que en paper no hi és, té un altre... El paper té, té olor de tinta, té uns altres, uns altres virtuts, uns altres... Però aquí tenim, diguem, unes possibilitats. Perquè, esclar, eh, a més a més, doncs, per exemple, aquí ens surt un garet i també podem trobar, doncs, si, què parla o què, què que, eh, quina relació té Riva amb Ungaretti, però és que després podem organitzar aquestes cartes per, cronològicament. Ara estan organitzades cronològicament, però també es poden organitzar per exemple, dius, totes les cartes del Guancé, de a Domènec Guancé. Això podem fer-ho? Per exemple, aquí tenim l'índex. L'índex, com podeu veure, és igual, ja, no, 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 ja pots... Aquí, com podem veure, tenim un índex amb el qual, ja ho dit abans, va col·laborar activament l'equip de, de correcció, eh, mestres i la eh, Clàudia Garcia, eh, amb els noms, eh, el nom i els dos cognoms. És a dir, tenim tots els que sempre s'ha pogut, diguem a trobar. Aquí tenim molt més, molt més, diguem amb molt molta més informació, els pseudonis, per exemple, en el cas, amb la referència dient uh, uh, del pseudònim el al, al nom allà tenim, tenim el que són obra literària, perquè clar, l'obra de, de Carla Riba i d'altres, també és important saber, és a dir, algú pot, pot buscar a veure què diu, i aquí estic provant un exemple, doncs, què diu en aquestes cartes, si és que diu alguna cosa doncs, sobre les elegies o per exemple aquí doncs, hi ha obres de, als marges o hi ha traduccions memorables, etc. Llavors, per tant aquí tenim informació molt més detallada eh, sobre tot i encara ens queda eh, eh després de les, de les referències torna, torna a posar l'índex sisplau a més, altres persones i, a veure, hi havia un tercer... Això són revistes i no, baix, més avall... Sí, mira, a veure, altres noms propis. Fins i tot arriba, doncs, esclar, a la, a la, a la màquina, per dir-ho així, no, dis, no, dis, no discrimina. Si surt fons, a fons, perdó, fons River de Rio de Catalunya, també. Potser això en, una, en un índex en una edició de paper no ho posaríem, però bé, aquí jo crec, el Consell de Pedagogia. Per tant, aquí tenim una quantitat d'informació eh, Eh, que en l'edició de paper és, eh, no s'aconsegueix fàcilment. I això jo crec que és un de les, dels aspectes importants. Si vols mirar, entrem una carta, potser si no hi ha... No sé si s'admeten preguntes, si algú vol fer alguna pregunta, no sé això jo. Sí, el president diu que sí. Aquí estan ordenades per ordre cronològic i aleshores pots mirar el que hem dit de les cartes per, per titular? Si voleu fer alguna pregunta o comentari, sisplau. Ah, sí. No. El senyor Guardiola. Si no, jo, jo crec que l'important és dir, si pots donar l'adreça... Bueno, eh... Sí. L'adreça la és molt simple. És des de les baixes e, I, No sé si es veu des de la vida. Sí. Ah. Sí. No. Sí, ara, ara, ara. l'adreça és molt simple, és l'adreça de l'Institut d'Estudis Catalans barra carles guió riba. És ben, ben simple de trobar. Guió normal. Guió normal medial, que diuen, no? Bé, agraeixo la vostra atenció, agraeixo com he dit abans, les persones que han intervingut i han, i han ajudat a fer possibles i, evidentment, a les institucions, a l'Institut d'Estudis Catalans i amb la, espero que amb la col·laboració a partir d'ara de, de la Universitat de Barcelona eh, puguem portar endavant aquest projecte. Gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Guardiola, per la vostra aportació. Santi, també per tu, sisplau. Eh, els que heu treballat amb això és una aportació, un enriquiment, heu enriquit l'institut i no solament l'aula arriba i la deixa d'arribar i tot el que hem rebut d'una manera extraordinària. O sigui que estic profundament agraït. Jo he demanat al senyor rector que clogui l'acte i vull dir una cosa, el senyor rector, eh, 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 en Didac Ramírez Arrió, ha estat president durant bastant temps d'una de, de les filials més actives d'aquesta casa, la Societat Catalana de Filosofia. No solament això, eh, com que estic amb ús de la paraula dida, deixa'm que ho digui, sinó que va ser promotor i va, del primer Congrés Català de Filosofia, que em va sorprendre, jo en aquells moments estava en un lloc distant, estava a Madrid en un viatge, i em vas assegurar que era el primer, o sigui que no hi havia hagut en tota la història de la filosofia catalana un congrés tan important. I es va fer el primer Congrés Català de Filosofia sota la seva iniciativa aquí en aquesta casa, a l'Aula Plat de la Riba, gairebé tots els treballs. Un important, una fita molt important dintre de, de la seva, sota la seva presidència d'aquesta important filial i molt activa filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Aprofito això, que ja sabia que no ho diries tu, però jo tinc aquí a casa nostra, que és casa teva, i perquè continua sent membre de la, de la, de la Societat Catalana de, la de la Filosofia, o sigui que molt actiu, no sé com tu fas tanta activitat, però ho aconsegueixes. És per això, senyores i senyors, que li demano que sigui ell que clogui l'acte. Endavant. -hi. I la petició del president és per mi un ordre. Si no m'ho hagués ordenat, eh, evidentment, a qui li, li correspon. Claure és el president, però amb molt de gust, amb molt de gust, meto a la seva indicació i els hi dirigiré unes paraules començant per, bé, per saludar el, el president, benvolgut amic, la Montserrat Jofresa també benvolguda amiga, la presidenta de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, el senyor Isidor Marí, president de la Selecció Filològica. Eh, estimat eh, catedràtic de la Universitat de Barcelona, Carles Miralles i director de l'aula, eh, Carles Riba, eh, Carles Jordi Guardiola eh, i a tots vostès, eh, eh, bona, bona tarda, bon vespre. Eh, el senyor eh, Carles Jordi Guardiola ha creat un caliu eh, d'aquests calius que ara dubtava ja si eh, eh, ja no acabar la meva intervenció per no trencar eh, el caliu i dir doncs eh, moltes gràcies i enhorabona i bona feina i tal però permetti-me que els hi digui un parell de coses eh, aprofitant aquesta estada aquí. Primer que per mi és un honor, i també per la Universitat de Barcelona, però molt personal, el poder-los dirigir la paraula en una ocasió com la d'avui. Avui, les relacions institucionals, estem parlant d'unes relacions institucionals Institut d'Estudis Catalans i Universitat de Barcelona, les relacions institucionals són més o menys fortes segons siguin els lligams personals que hi ha entre les persones que estan a les diferents institucions. En aquest cas les relacions personals són més estretes diria difícilment i d'una gran amistat. Per tant això és un bon, una bona base per un bon caliu per eh, emprendre eh, projectes, eh, refondar, eh, cometre refundacions i, eh, i portar a bon terme eh, la continuïtat d'iniciatives com, com la que avui aquí s'ha exposat. Per tant, la col·laboració de la Universitat de Barcelona, com s'ha demanat el senyor eh, Guardiola Carles Jordi, doncs en la mesura de que puguem això ho farem eh i serà. Eh, jo mentre estava escoltant totes les intervencions pensava en la importància de l'acte d'avui. Eh, s'ha parlat eh en diverses ocasions del context que en el qual estem i és el de la crisi de les humanitats i ja s'ha dit que es parla, o sigui, les humanitats estan en una permanent, constant crisi i tant de bo, perquè si no fos així voldria dir que alguna cosa aniria aniria malament Carles Miralles la inauguració del curs acadèmic 2009-2010 i això està recollit en el llibre eh, que va recollir la seva lliçó inaugural, va, va dictar la lliçó inaugural a la Universitat de Barcelona i el títol va ser Carles Riba i la Universitat, va ser una altra manera d'honorar, de recordar en Carles Riba. I les primeres paraules del, de, en, el seu, en aquesta lliçó van ser, deia, del 1909 al 1913, Carles Ribas va estudiar lletres aquí a la universitat, també dret. Eh, diu, i el juny del 13 va obtenir la licenciatura de lletres i el setembre va guanyar-se el Premi Extraordinari, tenia 20 anys. Diu, i estudiar llatí i grec, hebreu i àrab, gramàtica indoeuropea, història i teoria de la literatura, a més de matèries d'història i filosofia. O sigui, l'any al començaments del segle passat, eh, Carla Ribas va Carla Riba va estudiar lletres. Després vam tenir filosofia i lletres. Jo vaig fer filosofia i ciències, soc titulat en filosofia i ciències de l'educació. Eh, doncs, la secció de l'IEC, eh? a la que pertanyo, eh, a la que vaig pertànyer com a president de la Societat Catalana de Filosofia, era filosofia, és filosofia i ciències socials. Bé, en eh, què ens trobem avui en dia? Ens trobem en una enorme fragmentació pel que fa a les lletres, a les humanitats, a la filosofia i lletres, a la filosofia i ciències de l'educació, a la filosofia i ciències socials. Avui què tenim a la Universitat de Barcelona? Parlo. Tenim filosofia, tenim geografia i història, facultats. Tenim filologia, tenim sociologia, tenim, tenim, tenim. Eh, el títol de la conferència del doctor Miralles, moment actual procés de refundació i perspectives de futur, pensava que era molt apropiat per una conferència que ell també podria donar, i no només ell, però dic ell perquè ja ha fet eh, l'intent de treballar i amb resultats eh, de treballar per aquesta refundació de les lletres de les humanitats en el sí de la Universitat de Barcelona. Vull dir que eh, ara, en aquests moments, estem immersos en un procés de volem intentar aquesta refundació. Tan important pel que és a dir per evitar la fragmentació del pensament que com ens indica, eh, el que va estudiar Carla Riba, després volem fer dret i volem eh, bé i, eh, és tan important per eh, els nostres... Per, eh, per, superar no només la crisi de les humanitats, sinó la crisi del coneixement que a la que avui estem estem sotmesos. Dic, l'acte d'avui és molt important perquè d'alguna manera reivindiquem en aquest acte a eh, l'Institut d'Estudis Catalans, Universitat de Barcelona, reivindiquem una aliança per eh, evitar que el pensament en el sí de la universitat es vegi arrossegat per l'economicisme imperant. Per mi és un acte reivindicatiu i així ho faré constant, constar. avui acabo de, ho deia, quan ens hem reunit, acabo d'estar de, en un acte de presentació del Pacte per la Indústria. I eren, i eren les universitats. Amb organitzacions, representants de les organitzacions relacionades amb la indústria. I aquí, la Universitat de Barcelona està present en un acte de presentació de l'aula Carles Riba. I el que crec és que el que cal posar en evidència, evidenciar, és que aquest equilibri entre que, que es desprèn, eh, que simbolitza l'estar present el, un acte de presentació del Pacte per la Indústria i un acte de presentació de l'aula Carles Riba, no s'ha de trencar en que és tota la, la tendència que hi ha a l'impuls, no s'ha de trencar cap a, una de la, cap a cap de les dues bandes. Doncs bé, la Universitat de Barcelona està molt compromesa amb, amb, amb aquest equilibri. D'aquest equilibri sortirà que les humanitats agafin la força, recuperin i prenguin i la força i eh, s'expressin a la societat en la força que s'han d'expressar i actes, ja dic, com el d'avui, eh, per mi, tenen aquesta significació donar les gràcies i la meva felicitació a la gent que ha fet possible aquest acte, la implicació de l'IEC per fer una aula a Riba, Carla Riba. Eh, moltes gràcies al doctor Miralles per la seva paciència, i ell sap de què parlo, a l'estimada Montserrat Jofresa i a l'estimat amic president Salvador Giné i a tots vostès per haver escoltat aquestes paraules i espero no haver trencat el caliu que ha creat el senyor Carles Jordi. Gràcies, eh?